què ets aquí? Nick! Ah! Kotomi! Kotomi! Et refredaràs aquí. És normal que estigui tan cansada, perquè té tots els maldecaps que li donen aquests banys i, a més, la feina a la ciutat. Amb tot plegat, no sé com ho aguanta. Mayuko, suposant... Només suposant, que els banys en Ohana... S'han obert. Els banys de la Nia menys 7, primera part. Bon dia. Bon dia, Mayuko. Hola, bon dia. Quines flors més boniques. I tant que sí. Per fi han començat a obrir-se les flors. Les he posat aquí perquè he pensat que als clients els hi agradarien. Oh, és veritat, no heu vist pas la Nia? La Nia, dius? Em sembla que no ha vingut a casa aquesta nit. Doncs no ho sé. Vols dir que no ha anat a fer un tomb per aquí al voltant? És el que ella fa sempre. Sí, segur que és això. Que estàs preocupada? No és que estigui preocupada. És que li volia preguntar una cosa. I és a aquesta hora? També, aquesta ocupa irresponsable. On caram es deu haver ficat? El tren entra a l'estació. Preguem els passatgers que s'esperin darrere de la línia blanca. Mayuko! Quina calor! Ens la partirem, És que jo torno a estar sense diners. No, jo no tinc set, ara. Que bo, tan fresquet! Em sap greu allò de l'altre dia. No sé què vols dir. No vaig venir a la trobada, tal com havíem quedat. Allò! Tenés. De debò que no em va fer res, Mayuko. Té. Moltes gràcies. Per cert, com està la Nia? Està bé.
que encara fa ovnis dels seus? Sí, la Nia no progressa, sempre està igual. Què? Això no és pas veritat. Una noia com la Nia, que construeix ovnis amb les seves pròpies mans, és una part integrant de la consciència còsmica. És el que se'n diu un motor del canvi. Vols dir? La Nia, amb el seu comportament, ens empeny cap a territoris inexplorats. És una deessa de la llibertat. Una deessa de la llibertat? Deus estar divertidíssima amb una companya d'habitació com aquesta. Quina sort, estic morta d'enveja. Dona, jo diria que tampoc no n'hi ha per tant, Chiaki. Més aviat em dóna maldecaps i no satisfaccions. Puc tornar a venir algun altre dia, que sí? Sí. Mayuko, no trobes que la Nia és una noia molt curiosa? El que passa és que sempre fa les coses sense pensar. Exacte, perquè és molt lliure, la Nia. Molt lliure. Molt lliure. Tancat. Bona tarda. Vendre els banys en Ohana? Sí. Encara no hem arribat a parlar seriosament. El que m'han dit és que d'aquí no gaire potser els interessaria comprar els banys amb el terreny. Ah, amb el terreny. No es pot dir que no, així com així, a una oferta com aquesta. Aquest lloc me l'estimo moltíssim i la veritat és que em sabria molt de greu separar-me'n. Penso que si els banys s'han mantingut fins ara és gràcies a l'esforç de tots. I que aquest lloc, els banys en Ohana, són de tots nosaltres. Per això m'agradaria saber primer què en penseu vosaltres. Kotomi, jo també fa molt de temps que treballo als banys en Ohana i em sabria molt de greu que desapareguessin, ja ho sap vostè. Però... Sí, és clar, a tots. Però per greu que en sàpiga, el curs del temps és una cosa que no es pot aturar. Però vaja, encara falta molt, de moment, per haver de decidir res. Més que rumiar-m'ho jo sola, preferia explicar-ho a tothom i saber què en pensàveu. Va, aviat serà hora d'obrir. A veure si avui fem una bona caixa. Sí. Sí. No pot ser. Podria ser que els banys en Ohana desapareguessin. La veritat és que em fa posar molt trista pensar que els banys podrien desaparèixer. Però la Kotomi ha de fer dues feines. I ha lluitat moltíssim per tirar endavant els banys. I per això sento que no seria just recriminar-li res. Quan penso això, encara em sento més trista.